Sempre hauríem de portar amb nosaltres una peça de roba per tapar-nos, per si es gira un fred imprevist i et fa sentir setembre. Posar-nos el jersei que portem entrellaçat a la cintura i notar que la pell s'eriça dolçament, tal com, en arribar la matinada, de nou ens tapem amb el cobertor, amb un gest inconscient, o t'arrambes al cos que dorm amb tu per beneficiar-te de l'escalfor que desprèn. Hauríem sempre de portar també alguna xarxa de protecció embolcada al pit, un protocol de seguretat que ens defensa quan veiem que s'acosta una altra classe d'hivern amb aparença d'agost, aquell fred pelat que només pot amagar-se darrere dels petons d'impostada temperatura, com si vinguessin d'un altre hemisferi, rarament tendres. Fora preferible en aquests casos, però, consultar el pronòstic del temps i no haver de recórrer a declarar-se a un mateix amb precipitació zona catastròfica. Encara que tots sabem, els meteoròlegs també de tant en tant s'equivoquen.